Artijoc és una cooperativa que vam néixer l'any 99, que ens dediquem a l'educació a través del joc. I actualment tenim una botiga física a Cardedeu, una botiga online que venem a tota Catalunya i a l'estat espanyol i un taller de fusteria on fem estructures de joc per patis escolars. Nosaltres som sòcies de Som Energia, Som Mobilitat i Som Connexió. Ens vam fer sòcies d'aquestes cooperatives en el moment que van anar apareixent. Som clients seus perquè ens agrada que els nostres diners vagin a empreses amb una mirada social. Si portem tants anys amb elles és perquè hi ha una relació de confiança i un tracte molt personalitzat. És com si estiguéssim en un comerç de proximitat, però en un sector que normalment no ho és. Ens sentim molt cuidades amb totes tres cooperatives. Amb Som Energia fa molts anys que treballem. Mira, fa uns anys hi havia unes errades a les lectures del comptador. Nosaltres no ens vam assabentar, van ser ells que proactivament ens van avisar, van fer tot el possible per solucionar-ho, ho van arreglar i nosaltres no vam haver de fer res. O sigui, això a una comercialitzadora normal seria impensable. Amb Som Connexió actualment tenim tot el tema de telefonia i internet amb elles. Estem supercontentes perquè realment és també el mateix, un tracte superproper, la sensació de que et coneixen i que et resolen qualsevol cosa. Poso l'exemple que aquí a Cardedeu va haver-hi un dia que hi havia unes obres i nosaltres ens van avisar, mira, hi haurà aquestes obres, hi haurà uns talls, ara d'aquí de poc tornaran. O sigui, estàvem constantment informades del que estava passant. La resta de gent era com un caos en plan, que no tinc wifi, què està passant? No sabien res. Som Mobilitat ens va superbé perquè nosaltres ens estalvia haver de tenir més d'un vehicle. Tenim una furgoneta grossa que ens serveix per portar les estructures de joc quan les anem a fer a les instal·lacions de les escoles, però si necessitem un vehicle més petit per anar a visitar clients o fer qualsevol gestió que no requereix un transport gran, doncs lloguem el cotxe de Som Mobilitat a través de l'app d'una manera super senzilla, fàcil. Us animem molt a formar part d'aquestes cooperatives, contractar els seus serveis, perquè realment pots provar-ho, no hi ha permanència, si no us convenç podeu donar-vos de baixa d'una forma molt senzilla, no us aniran al darrere com altres. I és una manera de tenir un vehicle elèctric, electricitat i telefonia i wifi amb unes empreses que tenen un valor social important.